Estació Barcelona, plaça Catalunya. Correspondència amb metro línies L1 i L3 i amb rodalies línies R1, R3, R4 i R7. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació. Su hija tiene 5 o 6 años, está buenísima. Sí. Está buenísima, ¿eh? Guapísima. Ya salió a su madre. Sí, no, pero no ha salido. ¿Qué le dijo a su hija?